Estàs cansat de ser un non-home i un fracassat? Això no és un joc, eh? Vols promocionar el teu negoci de franc i ser absurdament ric? Ets el David Requena? Tenim el que busques. Arriba la primera edició de la Festival de Cinema Friki de Catalunya. Participa i enviant un curtmetratge ben friki, en català, on hi aparegui o es mencioni de qualsevol manera a Sant Pere. Aquest no! Tros de Sabatot! Sant Pere de Font! Pots guanyar un premi Jacint Verdaguer a l'excel·lència audiovisual. I tu què mires, eh? Et trobo mastarot! És un anunci friki del teu negoci. Hi ha una categoria dedicada i el projectarem, Ofran. Guanya fortuna, fama i poder. Sigues el negoci més friki de Catalunya. El rei dels negocis. Tens fins al 27 de setembre per enviar el teu curt. Participa!